Un any més, la Fira del Llibre ha arribat així als Jardins de Vivers de València. Aquesta és la 52a edició i així trobareu al vostre abast 93 casetes de llibreries valencianes que ofereixen un ample fons de llibres, on aquestes abracen tots els gèneres i sobretot la literatura infantil i juvenil adopta un gran pes. La 52 Fira del Llibre ha programat un gran ventall d'activitats, com són les més de 130 presentacions de novetats, al voltant de 600 signatures d'autors, trobades amb escriptors, taules redones i fins a 72 espectacles. A més, la Fira també compta amb un extens programa d'activitats dirigit a les escoles i un centenar de tallers i propostes infantils, per les quals passaran 4.500 xiquets. Nosotros somos una librería especializada en infantil juvenil, entonces sobre todo los chavales más jovencitos nos piden cosas de youtubers, luego para los niños pequeños cosas de texturas, monstruos de colores y luego de adultos, como tenemos una editorial, la editorial Sargantana, pues de temática valenciana, pues sobre todo ese género. Enguany, la Fira aspira a superar les dades de l'any passat, quan va aconseguir 1.000.000 de visitants i 850.000 euros de facturació. A més, compta amb un 16 més de pressupost que en 2016 i guanya una llibreria, arribant a 60. Estem molt contents. La coincidència del dia del llibre el 23 en diumenge va ser fantàstic i l'afluència i les ganes de llegir i de fer fira són, de moment, fantàstiques. Autors de novel·la amb molta projecció, joves i amb ganes de triomfar en la literatura juvenil esperen els seus visitants per a contar-los la trama. Mi novel·la és un... Mi libro se llama El abismo dorado, es una novela de género de misterio y trata sobre una chica que se muda al pueblo de su madre y comienza a investigar sobre la leyenda de una bruja. Y conforme más se va acercando a la verdad, su vida va corriendo cada vez más peligro. Y ese es el juego entre la lucha y la supervivencia, en el que para salvarse tendrán que encontrar el abismo dorado, que no saben qué es. Entonces tendrán un poco que jugar en la balanza y la bruja moverá sus hilos para sacar los secretos más oscuros y así hacerles caer. Impostores, que es mi novela, es una novela juvenil que va de asesinatos, así un misterio juvenil de una clase que se queda encerrada en una excursión cuando van al teatro y al encenderse las luces descubren que uno de los compañeros ha muerto. Sí, y entonces es toda la historia tener que averiguar qué está pasando y por qué X persona que no saben quién es está haciendo lo que está haciendo y... Obviamente las acusaciones pues están a la orden del día, ¿no? Es un libro fácil de leer, cortito y que engancha mucho. A banda de tota la gent que visita la fira, també han assistit autoritats per a no perdre's esta cita. La vicepresidenta de Diputació, Maria Josep Amigó, ens conta com viu ella esta 52 edició. Vingut a pegar una volteta per la fira, com no podia ser d'una altra manera, acompanyada pel director de l'institució Alfons el Magnànim, per Vicent Flor. La veritat és que acostar-se així a la caseta de la Diputació de València, una editorial pública, que vegem que està apostant de manera tan clara per fer les obres noves i les traduccions en valencià per la nostra llengua, ficar en valor la nostra cultura escrita, que pensem que és tan important, ens ompli de satisfacció. Entenem que les editorials públiques, les administracions, les institucions estem per a recolzar la nostra cultura, recolzar els nostres llibreters. Hem fet una volteta per la fira, és un goig grandíssim veure tants i tants xiquets i xiquetes que venen a visitar la fira. Bueno, m'han dit que hem tingut que tancar el cupo perquè no cabien tantes escoles que havien demanat vindre a visitar la fira. La caseta de l'editorial de la Diputació també rep visites com la del president del Gremi de Llibres de València, Nacho Larraz, que gaudeix de les novetats d'enguany. La caseta de Diputació ha exposat les seues novetats, que són molt, molt, molt interessants. Tenen una col·lecció que va fundar Joan Fuster, molt, molt, molt interessant, amb una edició... molt fidel a l'original. Tenim també les poesies, un recopilatori de poesies de Teodoro Llodrent, així com la seva biografia. Tenim assaig com La idea del socialisme, al igual que Història del PSPB al País Valencià. I bé, una de les més destacades també és la Taulleria Valenciana. El director de l'institució Alfons el Magnànim, Vicent Flor, a més incideix en la bona acollida d'aquesta edició i presenta una novetat de la Ribera. Tenim una nova etapa en la que el valencià està molt present, estem fent traduccions, estem recuperant textos antics, estem fent textos que pensem que interessen molt als ciutadans valencians i també estem fent llibres que...
pues, interessen molt les comarques. Per exemple, una de les novetats de la Fira té a veure amb la comarca de la Ribera i la comarca de la Costera. És un llibre sobre el consum familiar en la ciutat preindustrial valenciana, que contrasta el món de Xàtiva i el món de Sueca. Sueca era una ciutat més rural, Xàtiva era més industrial, i els canvis que suposaven. És una novetat que tenim molt interès des de la col·lecció Estudis Comarcals, perquè el que volem també és acostar moltes publicacions a les comarques valencianes en les quals puguem, pues, sentir-nos molt, molt còmodes. Estem molt contents perquè aquesta fira està anant molt bé. Els espera una àmplia i completa oferta que té com a finalitat convertir la Fira del Llibre de València en un espai de referència en el calendari editorial valencià i en una verdadera festa del llibre.